Està clar que juguem contra un equip que té jugadors de molta qualitat, que tenen un joc que combinen molt bé al mig del camp i que no ens vendria malament, el que tu dius, no? Mecànica i serietat per contrarrestar tot això i intentar dur 3 punts cap a Tarragona. Mai t'has de fiar de ningú. Sí, és veritat que nosaltres anem amb les intencions de dur els 3 punts i de guanyar el partit per la necessitat que tenim, i aquest és el nostre objectiu. Ja el que pensin ells, bueno. Bé, jo em vaig sentir bé, vaig tenir bones sensacions, vaig estar molt content de tornar a ajudar l'equip, d'estar dins del camp i bé, estic a disposició del míster, el Kamani, o sigui, sortir un minut, sortir un quart d'hora, jugar tot el partit, el que vulgui el míster. No, sí que ha parlat amb jo i bé, juntament amb el que fem tàcticament tot l'equip, ja m'ha comentat una mica el que vol i res, i al final del partit em va demanar les sensacions, no?, de com em vaig trobar i això. I bé, ja et dic que les sensacions van ser positives i és el que vaig transmetre a ell. Les Palmes és un equip que a mig del camp té gent que vol la pilota, que et sent còmode amb la pilota i tal vegada sigui que no tinguin la pilota i ells hagin de recuperar-la, doncs la millor arma, no?, per contrastar el seu joc, perquè ells en la pilota et senten molt còmodes i si li donem la pilota tot el partit, ells faran el partit que ells volen. Sobretot a casa, que jo crec que és on estan més forts, se mos farà molt difícil, no?, guanyar el partit. Jo estic centrat en ajudar l'equip i que me posi on vulgui el míster, si creu que m'ha de posar. I com deia abans, estic a disposició del míster per jugar un minut, 30 segons, un quart d'hora, tot el partit, el que vulgui.